El 20 de març Catalunya llançarà a l'espai el seu primer nanosatèl·lit. M'imagino aquest nanosatèl·lit. Un nanosatèl·lit és molt petit i gira al voltant de la Terra. Quin nom tindrà? A robòtica l'hem dissenyat i l'hem posat un nom. Digue'ns, quin és el que més t'agrada? 3, 2, 1, silenci! Hola, em dic Carmina i jo Helena. Hem pensat que el nanosatèl·lit es pot dir minisatèl·lit, perquè és petit. Hola, em dic Eugènia. I volem que el nostre nanosatèl·lit es digui Rocky. Hola, em dic Nerea. I jo, Cira. I volem que el satèl·lit es diu Robòtic. Hola, sóc la Irene. I jo la Maria. I volem que el satèl·lit es digui Nanocat. Em dic Anna. I jo, Sofia. I volem que el nanosatèl·lit es digui Roboplanet. Hola, em dic Gisela. I jo, Sílvia. I volem que el nostre nanosatèl·lit es digui Satèl·lit. Per què? Es mou o no? A veure si es mou. Ara! Ja està. Marina. I jo, Javi. I volem que el nostre nanosatèl·lit es digui CubeSatèl·lit. Perquè té forma de cub. Funciona, Júlia? On gira el motor? Per on gira el teu satèl·lit? Cap allà. Molt bé. Hola, em dic Daniela. I jo, Maria. I nosaltres volem que el nostre satèl·lit es digui Nanoplay. Em podeu ensenyar com es mou? Hola, em dic Andrea. I jo, Júlia. I volem que el nostre nanosatèl·lit es digui Robosatèl·lit.